Avui ens visita un company i amic, el Xavi Milian. És estudiant de doctorat sobre processos constituents i ens parlarà de què vol dir construir república. Benvingut, Xavi. Bon vespre i en primer lloc, moltes gràcies perquè avui a Santa Tecla, Cercaviles i Històries i que estigueu aquí vol dir que sou els irreductibles, vull dir que si tenim aquesta base a partir d'aquí podem construir molt amunt. Dir-vos que l'Òscar fa temps que m'insisteix que vingui a parlar com a estudiant de doctorat, de que al final no has fet la broma del doctorat. Estudio a la Universitat de València, en un cap d'aquestes que... No, la de València. Llavors, el que explicaré ara és un format una mica estrany el d'avui, perquè és una cosa que dona hores i hores de xerrar i de debat, però he intentat fer una mica de síntesi per fer una mica una reflexió sobre temes més teòrics i abstractes, potser molts d'alguns us seran redundants, però crec que és important per enfocar bé el tema, no? Bàsicament per una qüestió que és que portem un any de debat sobre el tema del procés, la llei de transitorietat, que ara fa poc doncs, es va complir el primer aniversari de l'aprovació al Parlament, etc etc. I crec modestament que es va caure en un parany que ens van ficar des de l'Estat espanyol i que és molt greu, que és que ells han plantejat el conflicte democràtic que vivim com si fos un conflicte legal. I per tant, sempre que es parlava sobre com s'havia de fer república, sempre portaven els experts en dret constitucional. I no ens trobem un problema de dret constitucional, ens trobem un problema de teoria de l'Estat. Per què és un problema de teoria de l'Estat? Doncs perquè el dret constitucional és, un cop s'ha creat un Estat, anem a desenvolupar un corpus teòric i legislatiu que permeti garantir la convivència dins d'aquest pacte social que s'ha creat. I per tant, tot això es limita al que ja està escrit i que ja sabem tots com es va aprovar i en quin moment es va aprovar. Quan el que realment tenim no és una crisi de legalitat, que seria el problema del dret constitucional, sinó un problema i una crisi de legitimitat. I això és la teoria de l'Estat. Per què? Perquè un Estat no és una cosa que quan va aparèixer la humanitat al món automàticament la gent es va repartir entre estats i existeixen des de sempre, sinó que l'Estat és un producte històric, fruit d'uns pactes que es produeixen a finals del segle XVIII i a començaments del segle XIX, i l'Estat no és res més que un pacte entre totes unes persones que formen part d'una comunitat per decidir o arribar a un consens sobre com s'han d'organitzar. Què vull dir amb això? Doncs que l'any 78 és quan es fa la nova Constitució i per tant s'inicia un procés constituent, tot i que a diferència del que estableix la llei colpista del setembre aprovada al Parlament, que diu que entre tots i totes farem la Constitució de la República Catalana, aquella Constitució es va fer amb un saló tancat, amb uns franquistes i uns postfranquistes i uns autonomistes que van decidir per tots i totes com s'havia de regular la convivència dins d'aquest estat espanyol. Per tant, el que aquí vull plantejar és que l'Estat és un acord social, és una cosa que en qualsevol moment es pot fer entre la gent d'una comunitat i des d'aquí és d'on s'han d'enfocar. En el moment que es produeix una crisi democràtica com s'està produint aquí a Catalunya o com se produeix en altres zones de l'Estat espanyol, el que ve a dir és que per molt que la llei sigui més justa o injusta, la llei tan fa, el que implica aquí és que hi ha un seguit de gent que ja no reconeix aquest Estat, ja no reconeix aquesta Constitució que és la que regula i que per tant, independentment del que digui la llei, l'Estat si vol sobreviure el que ha de fer és fer un nou pacte. Perquè si aquest nou pacte no és possible... Viva Espanya, viva el rei, viva l'ordre i la llei. Doncs precisament això és el que deia aquesta Constitució del 78, que és obvi que aquesta Constitució no reconeix els nostres drets com a poble, bàsicament perquè en el moment en què es va constituir va ser perquè en la conjuntura que hi havia en aquell moment l'exèrcit mantingués la unitat d'Espanya, etc etc, i per tant d'aquí no poguéssim sortir. Per tant, enfocar el conflicte democràtic que vivim com un conflicte legal, això és absurd. El que hem de plantejar és que el que es va fer en aquell moment ara mateix és paper mullat i per tant, per molt que hi hagi una llei que digui una cosa, si aquesta llei no és legítima, no té cap mena de sentit. Per tant, aquest és el primer tema que volia comentar. Una Constitució que, òbviament, el que diu doncs, que queden prohibides les federacions entre comunitats autònomes, per tant, que bascos i catalans no puguem recuperar la nostra unitat, que diu que l'exèrcit és el garant de la unitat d'Espanya,
etcètera, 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 etcètera. Per tant, dir, com diuen alguns, que hi ha marge dins de la Constitució espanyola per poder fer un referèndum de determinació, etcètera, etcètera, això és una gran mentida. L'única fórmula que hi ha per poder garantir el que nosaltres estem reivindicant és plantejar una qüestió de legitimitat i no pas una qüestió de legalitat. I què vol dir legitimitat? Vol dir principalment dues coses. Una que és la que ja sabem tots, que és això de tindre un suport majoritari a favor d'un nou projecte i que per molt que aquest projecte no sigui legal o no s'adapui dins la legalitat, tingui prou força per poder-lo tirar endavant. Però segona qüestió més important encara, tenir legitimitat vol dir que tenim suficient poder perquè aquell que està en contra del que nosaltres estem plantejant no tingui la capacitat suficient per poder-nos impedir. Sabeu per on vaig, oi? Això que es diu del reconeixement internacional, etcètera, etcètera, doncs això també forma part de la legitimitat. Per molt que aquí hi hagi un 90% de la gent que vulguem construir una república, si no tenim prou força amb aquest 90% perquè l'altre ens prohibeixi el que altres volem tirar endavant, també estarem perduts. Per tant, cal actuar en aquest doble sentit. Dit això, què vol dir república? Ho dic perquè també, no sé si recordo malament, la setmana passada o fa dos vam vindre a parlar de la república. La república no vol dir res en si, la república és simplement una forma de govern. Hi ha repúbliques més progressistes i hi ha repúbliques més reaccionàries. Hi ha repúbliques com els Estats Units, que en un moment determinat estava permès l'esclavitud o estava permès la segregació racial. Per tant, la república en si no vol dir res, no és contingut, és simplement una forma. Què passa? I per això ho relacionava amb el que vam parlar l'altre dia, que òbviament el nostre país, república, té una connotació i té una cosmovisió que va més en banda d'això. Per què? Doncs en primer lloc perquè la monarquia és la representant dels interessos de l'aristocràcia espanyola des de fa més de 300 anys i el projecte republicà a l'estat espanyol i sobretot als Països Catalans sempre s'ha associat a trencar amb aquest status quo i com es va intentar fer a la Primera República i posteriorment a la Segona República, doncs intentar fer una reforma ja no revolucionària, sinó simplement poder-nos ficar al mateix nivell que la resta d'estats europeus i poder haver separació de poders, poder haver separació entre Església i Estat, poder haver repartiment de terres, etcètera, etcètera, etcètera. No? Per tant, encara ens trobem en aquesta situació i per tant, quan diem projecte republicà, no ens estem referint als republicans americans, que són la dreta extrema. Mira, era la Guàrdia Urbana. Bueno, tampoc feien falta, crec que, però vaja. Per tant, quan diem república, diem que volem una forma de govern republicà en el qual puguem decidir el cap d'estat i no com ara, que una constitució diu que en funció de la família en què neixes doncs tens uns privilegis o en tens uns altres. No? Fins i tot ara que estan dient que volen reformar la Constitució per eliminar els aforaments, avui han deixat clar que el rei en cap cas el perdria. No? Per tant, encara estem en estructures de l'edat mitjana. Però si bé la república és la forma de donar-li contingut és el procés constituent, que és el que us he vingut a parlar avui. I construir república vol dir això, vol dir tirar endavant un procés constituent. El 6 de setembre es va aprovar una llei del Parlament que regulava com s'havia de fer aquest procés constituent. I us convido a que busqueu a internet aquest document perquè és molt clarificador i crec que és molt interessant la forma en què està plantejat en tant en quant s'activa realment el poder constituent. I el poder constituent no és res més que tots i totes les que estem aquí, que formem part d'aquesta societat, tenim el poder de decidir. Però com que totes i totes les que estem aquí de moment no podem governar totes alhora, doncs llavors fem unes eleccions per triar uns representants i llavors escollim un poder constituït. Però com que precisament el que estem fent és crear un nou estat, és per això que s'activa el procés constituent i el poder constituent, perquè són tots i totes les que vivim en un espai les que han de decidir com ens volem organitzar i quins deures i quins drets volem tenir. Per això és important, perquè és l'exercici de la sobirania real, que és que tots i totes puguem tindre opinió i puguem tindre capacitat de decidir com volem dotar-nos i com volem viure les nostres vides en comunitat. Però aquest procés constituent s'entén o es planteja en els darrers mesos no com una qüestió en si, sinó com una estratègia de cara a poder fer avançar el procés republicà. No? Després de fer el referèndum, diuen, home, doncs, com diu la llei, ara hem d'activar el procés constituent. I aquí vull alertar d'un perill que crec que seria molt greu. I és que no ens podem permetre de fer un procés constituent per dir que farem una constitució en què tothom tindrà casa, tothom tindrà accés a la sanitat, tothom tindrà accés a l'educació, etcètera, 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 i que després aquest procés constituent no deixi de ser un teatre que no tindrà cap plasmació material. No sé si m'explico.
Estatut, que si us en recordeu hi havia l'autobús de l'Estatut, que anava a tots els pobles i tothom podia fer propostes, i òbviament cap de les propostes que es van recollir es va incloure dins aquest Estatut, perquè si no ja directament ni s'hagués pogut aprovar el Parlament perquè l'hagués eliminat el Tribunal Constitucional directament. No? Per tant, un procés constituent implica poder parlar i poder proposar tot, perquè no hi ha cap poder per sobre de tots i totes les que estem aquí. I això és molt important, perquè no podem permetre'ns el luxe de fer un procés constituent per, de cara a la galeria, dir no, no, és que quan siguem una república serem el millor país del món, el més modern, el més inclusiu, el més respectuós amb tothom, etc, etc, i que això quedi en res. El procés constituent no és debatre sobre quin país volem construir. El procés constituent, com deia abans, és que tots i totes tinguem el poder originari que ens permeti poder decidir com volem que sigui la república del futur. I per tant, un procés constituent és una cosa prou seriosa com per malgastar-la com un cartutx més amb una estratègia per intentar tirar endavant la república quan hi ha moltes d'altres. I quines estratègies hi ha per tirar endavant la república? Que és el que a l'Òscar li preocupava, de dir, ja vivint aquí, digue'ns com podem construir la república, com si jo tingués una bola de vidre o alguna cosa. No la tinc, per tant, faig algunes aportacions i a partir d'aquí pues, ja és feina de cadascú i sobretot del col·lectiu de decidir com ho fem. No? Tenint en compte de que l'Estat espanyol no sembla que estigui disposat a permetre'ns votar ni que estigui disposat a respectar les seves pròpies lleis per poder avançar democràticament, tot i que ja he dit abans que les seves lleis no ens permeten avançar, però ja estan veient amb els presos, ja estan veient amb les exiliades, de que ni els drets més mínims civils i polítics pensen respectar, no queda d'altre que el que es diu construir un poder dual. És a dir, en una societat en què hi ha un poder constituït que no té legitimitat, l'única forma d'avançar per trencar amb aquest règim és construir un poder paral·lel que tingui més legitimitat per poder-se imposar a l'altre. Aquest poder dual se li pot dir Consell de la República, se li pot dir Assemblea Constituent, se li pot dir de les formes que vulgueu, però l'important és el concepte, és dir, nosaltres continuem sent per la força ciutadans i ciutadanes de l'Estat espanyol, o millor dit súbdits, perquè estàvem en una monarquia, no en una república, però en paral·lel comencem a construir una nova estructura, això que es deien estructures d'estat que ningú ha vist, per arribar a un moment de confrontació que ens permeti dir davant de la comunitat internacional i davant de la nostra societat, de dir, doncs, hem creat una estructura nova que té més legitimitat i més poder que l'estructura vigent i per tant la desbordem i la imposem. Amb això que dic no és una cosa que m'hagi inventat jo, és una cosa que ha demostrat la història en tots els processos que hi ha hagut de transformació política i social. Com construïm aquest poder dual o aquest nou poder legítim que permeti arraconar aquest poder constituït que ha perdut tota legitimitat, almenys per la majoria de la gent que vivim en aquest tros de país? Doncs bàsicament tenim dues maneres. I aquestes dues maneres haurien de ser paral·leles, haurien de ser complementàries i haurien de ser recíproques si volem avançar ràpidament. Una és des de les institucions que ja existeixen i l'altra és des del carrer. Perquè com deia abans, tenim les institucions que és el poder constituït i el carrer que és el poder constituent. Si aquestes institucions i aquest carrer harmònicament i de forma organitzada i conjunta ens fiquem d'acord per avançar en una estratègia concreta per crear aquest poder dual i anar fent que cada cop aquest estat espanyol tingui menys legitimitat, podrem avançar molt més ràpid. Si només tenim les institucions, ens faltarà el principal element de legitimació, que és el carrer, que és el poder constituent. I si només tenim el carrer, ens faltarà el poder constituït i ens faltarà aquelles engrunes de poder que hem pogut obtenir de l'Estat i que ens permetin poder avançar. I suposo que el que estic descrivint ara doncs, és la conjuntura i l'atzucac en el que ens trobem actualment. Que tenim un munt de gent aquí, com sou tots i totes valtros, que tenim ganes de tirar endavant, però sembla que no hi ha una direcció cap on anar, ni tampoc no hi ha unes estructures que permetin elaborar aquesta lluita conjunta, no, en els dos fronts, en les institucions i en el carrer. Per tant, com que no tinc cap recepta màgica, l'únic que puc plantejar és el següent, que és quin és el nostre paper com a ciutadans i ciutadanes d'aquesta República Catalana que volem construir. I òbviament això passa per dues estratègies. La primera és, quan hi hagi eleccions al Parlament, o mentre no hi hagi eleccions al Parlament, pressionar com a ciutadans i ciutadanes perquè allò que va votar la majoria de la ciutadania de Catalunya s'apliqui i no quedi en paper mullat. I per tant tenim l'1 d'octubre, però també tenim el 21 de desembre i també tenim els que hi pugui haver. Per tant, és tan important en el moment
de ficar la butlleta dins l'urna, però també és important que en el dia a dia, en les mobilitzacions que anem fent, recordant que l'objectiu d'aquest govern efectiu no és aprovar uns pressupostos autonòmics, o no és fer una nova llei de la il·luminació, o no és fer una nova llei de la regulació del trànsit, sinó que l'objectiu principal d'aquest govern que representa la majoria de catalans i catalanes és construir la república. I la segona qüestió, que crec més important i que crec que és la que estem fent aquí, tot i que molts cops sembli que allò que fem té poca importància, doncs és l'autoorganització de la gent del carrer, ja sigui a través dels FDRs, ja sigui a través de totes les plataformes que hi ha creades o que podem crear encara de nou. La força de la gent és important per dos motius. Primera, per anar guanyant cada cop més gent al projecte republicà i que la gent entengui que el que estem fent aquí no sols és agafar i anar al Palau de Generalitat i despenjar una bandera i col·locar-ne una altra, sinó que el que volem fer és activar un procés constituent per dotar-nos d'una nova forma de regulació, de convivència i de construcció d'una nova república que sigui al servei de la majoria d'aquest país. I en segon lloc, és important perquè quan activem aquest procés constituent hem de ser tots conscients de quin és el nostre repte. Per tant, el fet de debatre sobre quina república volem construir, per molt que sigui una cosa que pugui quedar més o menys lluny o que sembli que a vegades estiguem perdent el temps, és important perquè realment quan avancem i ens trobem en aquest procés, tots i totes tinguem la capacitat de poder debatre, de poder decidir i de poder exigir que allò que es decideixi entre tots i totes sigui allò que defineixi aquesta república que volem construir. Per tant, per molt que a vegades sembli que anar a penjar un llaç groc o anar un dimarts al vespre en una plaça a debatre durant una hora i mitja o dos, doncs sigui perdre el temps o no serveixi per avançar, això no és veritat. Tot allò que fem com a col·lectiu, autoorganitzant-nos, empoderant-nos i prenent consciència de que aquesta república no es construeix des d'un despatx, sinó que la construïm entre tots i totes, és avançar cap a aquesta república. Per tant, la mobilització, la legitimació, la conscienciació i el debat ciutadà són les claus per avançar cap a aquesta república. M'insisteixo, volgués fer una síntesi, no sé si m'he allargat més del compte, però crec que és un debat que avui l'hem fet unes pinzellades i en tot cas convidar-vos a que aquest debat el tingueu en els vostres CDRs, en el vostre NC, en el vostre col·lectiu, o si no, de trobar-nos un altre dia i poder-lo parlar més tranquil·lament. Agrair-vos que hagueu vingut, exigir un cop més la llibertat dels presos i les preses, el retorn dels exiliats i les exiliades, que només serà possible un cop aconseguim la República Catalana, i bona festa major a tots i totes les tarragonines i també als reusencs.